Aquest era el moment de la inauguració oficial de la piscina coberta de l'Hospitalet de l'Infant, a càrrec del vicepresident de la Generalitat de Catalunya, Josep Lluís Carod Rovira, i l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Josep Castellnou. La inauguració del que és el gran projecte esportiu dels darrers anys, la piscina coberta de l'Hospitalet, s'ha produït amb un any de retard i ha suposat una inversió de 4,7 milions d'euros. Aquesta inversió arriba als 6 milions si es té en compte la millora de la urbanització de la zona, així com la construcció de les pistes esportives a l'aire lliure de la zona Àster que van entrar en funcionament el 2008. Tot plegat es tracta d'un gran projecte esportiu que converteix tota la zona esportiva Àster en la gran referència de l'esport al municipi. Hem multiplicat per 3 els diners i els recursos públics que van destinats a aquestes iniciatives i realment la que avui acabem d'inaugurar a l'Hospitalet doncs és realment esplèndida, és espectacular, sobretot perquè més enllà del que és les piscines estrictes doncs va acompanyat de tot un seguit d'equipaments col·laterals que no fan altra cosa que reforçar aquest espai com un espai obert a tot el poble, en el qual doncs, tothom, amb independència de l'edat i la condició física, hi trobarà els equipaments suficients com per fer una pràctica regular de l'esport. La piscina coberta de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant compta amb una planta baixa de gairebé 200 metres quadrats, amb 3 piscines i una sala de sauna i jacuzzi. Com han pogut veure les personalitats que han assistit a la inauguració? A la primera planta de gairebé 100 metres quadrats útils hi ha un gimnàs i diverses sales polivalents. Finalment, les instal·lacions tenen un terrat amb un solàrium i un espai destinat a activitats recreatives. Precisament en aquest terrat s'ha fet el discurs d'inauguració de la piscina. El vicepresident de la Generalitat, Josep Lluís Carod Rovira, l'alcalde del municipi, Josep Castellnou, i la secretària general de l'Esport, Anna Pruna, han coincidit en que les instal·lacions de la piscina coberta de l'Hospitalet suposen un salt de qualitat a nivell esportiu, però també social, per a aquest municipi. Una obra que ha costat més de 6 milions d'euros, bueno, hem tingut l'aportació de 600.000 euros de la Secretaria General de l'Esport i 600.000 euros d'ANAF. I després anava paral·lelament les connexions elèctriques doncs, que s'estan acabant. O sigui, però l'esforç realment és els veïns qui som els que hem aportat la gran quantitat de diners per poder fer no solament la piscina, sinó les pistes i el vial perimetral, que, doncs, bueno, que és el que dona solució a l'inici del que serà el final de l'equipament quan pugui tindre el segon pavelló, les piscines descobertes, se'ns vagi la via i la carretera per amunt, puguem tindre el camp de futbol aquí dalt, llavors ens quedarà, penso, una de les zones esportives més ben situades dins del poble i amb unes instal·lacions, jo penso, que òptimes. Jo penso que és allò de dir, després possiblement siguem referència a Catalunya. La inauguració de la piscina s'ha produït amb un any de retard, però abans de la temporada d'estiu. En aquest sentit, aquest dimarts mateix tindrà lloc una jornada de portes obertes per presentar als veïns les instal·lacions i l'ampli ventall d'activitats que hi ha disponibles. I és que des del Patronat d'Esport s'ha apostat per un sistema d'abonaments flexible que permeti als usuaris practicar l'esport que vulguin de la forma més fàcil.